Expedient Zack. Aquesta setmana en Zack Greenberg ha desencadenat un altre fenomen paranormal. Un fenomen paranormal que ens ha fet anar a tots de bòlit una altra vegada. Sobretot a ell. Quina gràcia! Cola al comandament! Espero que sigui cola. Hi ha alguna cosa millor que la malifeta perfecta? Planificar-la, executar-la amb precisió i veure la cara de la víctima. Per exemple, un mitjó dins l'entrepà. Simple, fàcil de preparar, amb un temps d'execució mínim i efectiu. I he caigut. Trapelleries? Malifetes? Els nois demostren una necessitat patètica de cridar l'atenció. Molt patètica. Fem un partidet? No ho sé. Hi ha bromes que les trobo divertides. Si la víctima són altres, clar. Fes-ne servir una d'aquestes. Fa ben bé 50 anys que no sobren. No sé per què, adéu. De debò que he de posar les meves coses aquí dins? Coses per fer a Horace Hyde quan ets mort. Va bé. Ho veus? Doncs au, jo vaig passant. No m'agrada aquesta habitació, em fa venir esgarrifances. Ja hi som. Floyd! Ostres! Què és això? Has mirat, ets un innocent. Molt bona. Ostres, m'has espantat. A quina classe vas? Quan t'hi has amagat aquí? En Floyd t'ha obert i no t'ha vist. Què passa, que si entra pel darrere? Entoma! Ai, no m'ho puc creure. Els petits cada cop són més descarats. Al col·le hi ha una llei no escrita que diu que els grans... Adéu, ja ens veurem. No es pot travessar una paret de totxo com si fos de mantega. Sí, l'aparell detecta alguna cosa. Per les restes de carboni, podria ser un fantasma. Cada vegada hi toques menys. Mira que n'has vist de coses rares. Però un ectoplasma amb sentit de l'humor... I ha sigut el graciós. Diana, quina punteria. Aquí el teniu. On? Jo no el veig. Dius que abans ja has parlat, no? Doncs va, pregunta-li qui és. D'acord. Com te dius? Gilbert Millerson. Tu no cal que et presentis, ets en Zack Greenberg, el que li va posar gelatina i 3 peixos morts a la taquilla d'en Vernon Mentofal. Qui t'ho ha explicat, això? Sé totes les malifetes que has fet. Vaig veure com li posaves unes orelles de conill a la Gwen, i com omplies les bambes de tothom d'escuma d'afaitar, i com posaves celofan a la tassa del vàter. I com les saps, aquestes coses? Et van sortir rodones i les sap tothom. Per això t'he escollit entre tots els alumnes del Horace Hyde. Segur que serem bons amics. T'agrada la mostassa? Recapitulem, en Zack és l'únic que veu el fantasma i sent el que diu. Però aquest tal Gilbert és capaç de manipular objectes reals. Perquè això és un senyor projectil. Ja tinc ganes d'analitzar la saliva. I d'on creus que pot haver sortit? En Zack l'ha alliberat quan ha obert la taquilla, ves? Així el mèrit és d'en Zack. Això mateix. Avui estudiarem un altre aspecte fascinant de la vida dels insectes, la reproducció. Veurem el cas de la mosca vironera. És un tema Tens algú aquesta cadira? i em sembla que No? us agradarà Que bé, serem companys de classe. Podeu seguir a la pàgina 48. És aquí. Alguns col·legues m'han dit que el cicle reproductiu de la mosca era una matèria massa avançada per aquest curs, però jo els he dit que sou molt més madurs del que ells es pensen i que sou capaços d'entendre tant els mecanismes biològics com les diverses implicacions d'aquest tema tan delicat. La broma de la xella flatulenta? Molt delicat, sí senyor, molt madur. No he sigut jo.
Has aconseguit que em castiguin, que em torturin. Em passaré 15 dies dibuixant larves. Què vols que fem, ara? Li posem una granota a la sopa a algú o li tirem globus d'aigua al repel·lent d'en Vernon? Però que no ho has sentit, el que t'acabo de dir? M'han dit que avui tens un dia especialment excèntric. Què et passa? Et sents marginat, infravalorat? Necessites atenció? Jo no he fet res, ha sigut el fantasma. El fantasma? Un fantasma que es fa dir Gilbert. Sóc el seu millor amic. Què te l'ha provocat? Aquesta recessió a la fase dels amics imaginaris. Aquest fantasma m'està tocant la moral i molt. Es pot saber per què el defenses? Perquè sí, perquè en el fons l'entenc. Quantes males passades li hem fet a en Vernon? En Vernon és diferent. Ell s'ho mereix. Què? Com va la vida? I el col·le? Doncs mira, ara que treus el tema del col·le... Ostres, mira què has fet! No he sigut jo. Jo també en feia de coses d'aquestes. Quan tenia 8 anys. No l'havia superat, aquesta fase. Que anem enrere. No t'enganyo, no he sigut jo. Deu haver sigut el fantasma. El fantasma? M'he passat tot el dia enganxat al telèfon. He de refer un article sencer i crec que almenys tinc dret a sopar tranquil. O sigui que fes-me un favor i emporta't el sopar a la teva habitació. Sisplau, Però- vés-te'n. Vinga. Salsitxes de goma. Però, nano, es pot saber què fas? Si no fluixes d'aquí a no res ja no em quedaran amics. Impossible. En tens molts. Ho deus tenir cru, no?, per sortir amb gent. Trobes a faltar la colla, no? No t'ho pensis. Tu ets el primer amic que tinc. I ara? Si ets molt trempat. Ah, sí? I és clar, només has de parar una mica de fer brometes. No entenc per què no li fan gràcia a ningú. Són boníssimes. No és això. Sí que ens fan gràcia, però només de tant en tant. No sempre. Drac! Ho veus? Sense voler em ficaràs en un bombarder. Perdona, sóc un desastre, sempre ho esguerro tot. No has esgarrat res. Només volia dir que... De conya. Acabo d'ofendre un fantasma. Isaac, on és el bufó del regne? Salers amb trampa, menjar de goma, cel·lofana a la tassa del vàter i ara la pasta de dents. Pobre de tu que no marxi, t'has passat aquest cop i molt. Aquest cap de setmana no surts de casa. Els 2 dies? Gilbert, deixa'm en pau! L'hem d'aturar, ara ja és personal. He trobat en Gilbert a l'àlbum del 1951. El peu de foto diu, famós per les seves trapelleries. Sí, què m'has de dir? El molt imbècil m'ha abocat una galleda de confeti al damunt. M'ha fet fer el ridícul. Ho heu sentit? En Greenburg no sap la que li espera. El senyor Monk fa estona que el busca per tot arreu. Té les hores comptades. Fas unes bromes divertides, molt divertides. Si no pares, aviat seràs el graciós oficial del Horace. I al Horace no n'hi volem de graciosos, o sigui que prou. No sé què li han dit, però jo no he fet res. No m'entenguis malament. Encara que costi de creure, a la teva edat jo també em feia de bromes. Me'n recordo d'una vegada que amb els meus amics van voler ficar una vaca al despatx del director. Però una vaca no va poder ser i al final va ser una cabra. Me'n recordo que anàvem amb la cabra pel passadís i... No et vull entretenir més, resumint. Prou brometes, d'acord? Sí, d'acord. Que quedi clar que no sóc dels que amenacen amb va. Si m'informen que has fet una altra broma de mal gust a qui sigui, t'enviaré a casa. Tot el mes. Queda clar? Perfecte. Què passa ara? En Gilbert ha sembrat l'aula de trampes. Ostres!
Començant per la porta. Què és això, vaselina? En Zack està castigat a casa, està castigat al col·legi i si no vigila fins i tot l'expulsaran. Ens hem de desfer d'aquell poca-solta. No ho trigarem. Les ànimes en pena són persones insatisfetes que han mort sense poder fer alguna cosa que per elles era important. O sigui que en Gilbert va deixar coses pendents. Sí, diria que sí. Ara hem de descobrir quines. Gilbert? Gilbert? Que hi ets? M'han dit que avui tens un dia molt inspirat. Tot el Horace en parla. El vòmit ha sigut la pera. Semblava de debò. No havia vist mai un vòmit tan realista. Et felicito. Una mica més i vomito jo i tot. És una obra d'art, oi? Te'l regalo. Al senyor Moon li encantarà. Escolta, mira. Ja sé que ahir la nit et vaig ofendre, però vull que siguem amics. Ja. En el fons ets com tots. No li caic bé a ningú? No, a mi sí. Menys quan em treus de polleguera. Espera. Explica'm què et va passar. De debò t'interessa? Sí, és clar. Ets massa jove per ser mort. Doncs acabava de guanyar el campionat de tir amb arc del col·legi. El primer trofeu que guanyava. Tir amb arc? De tant tirar boles de paper, devia agafar punteria. Em vaig pensar que aquella victòria m'ajudaria a caure més bé la gent, però llavors em vaig posar malalt. Vaig agafar la pòlio. Aquell curs la vam agafar molts. Alguns es van curar, però jo no. Des de llavors que sóc aquí. Cap company meu em va venir a veure a l'hospital. Home, era una malaltia contagiosa. Sí, però no vaig rebre ni una postal. Ni una. Vaja, escolta, em sap greu. Però pensa en el campionat de tir. Vas guanyar, no t'ho treu ningú. Vaig aquí a les vitrines a veure si trobo el trofeu. No t'hi cansis. Ningú va fer gravar el meu nom al trofeu. No hi devien pensar. Ningú va voler ser amic meu mentre vaig ser viu. I ara que sóc mort, ningú recorda de mi. Un ànim en pena per culpa d'això. O sigui que si gravem el nom d'en Gilbert a la copa... Se sentirà estimat i comprès i finalment podrà descansar en pau. I s'acabaran les vomitades. I la vaselina a les portes de les classes. Només és qüestió de rebentar el pany de la vitrina... Gravar el trofeu i tornar-lo a deixar al seu lloc. Si pot ser abans que en Zack s'hagi de buscar un altre col·legi. I que el seu pare s'empipi més. Operació vitrina clandestina. Com més aviat millor. Has vist el pany? És igual que el del calaix on la meva cosina guarda el seu diari. Serà bufar i fer ampolles. Jo faré servir les tecles de la màquina d'escriure vella per gravar el nom. La placa és de peltre, no costarà. I si ens enxamparem fregant-hi ja me'n pescaré una excusa. La situació desesperada evitem-la, si pot ser. I esperem que en Zack controli en Gilbert mentrestant. Pobre Zack. Abans n'he sentit uns que li deien el pataner. T'imagines que li quedés aquest nom per sempre? Som els únics que ho podem evitar. Va, anem per feina. Per què ho vols, això? Per entonar-me. Au, vinga! Pensa que el pataner ens necessita! Vull dir, en Zack, vinga! Per què ho has fet, això? Has de parar de fer brometes d'una vegada. Per què? Que no ho veus? M'estàs complicant la vida. I els amics no les fan, aquestes coses. Ja, però com que jo no en tinc d'amics... Sí que en tens. 3. I a nosaltres 3 no cal que ens impressionis. Ves a la vitrina, ja hi ha el teu nom. No m'ho crec, ho sento. Havíem quedat que seria fàcil. És que està una mica rovellat, no passa res. El que em mata és que hi faci tanta calor aquí. Tatany. Perfecte. Gwen, quieta! No obris la taquilla! Què? Per què no? Gilbert! On vas? On vas? Vine aquí, exigeixo una explicació. A veure, quin
no em porta de cap, el nostre bromista particular? No sé de què em parles. Jo tampoc. Què portes? És que acabo de dinar. Ja t'ho he dit que m'agrada molt com t'has pentinat avui. Ah, sí? Deixa estar aquests coixins, així no arreglaràs res. Que el sentiu? No ho trobeu molt estrany, tot plegat? Camp? Spencer? On s'han ficat? Em sembla que no m'he fet res especial avui. Al final els hi he requisat. Xiclets d'all. Feia temps que no em veia. Té tots els articles de broma que s'han inventat. No dono l'abast. Com va la cosa? Acabo de seguida. Em queden 4 lletres. Jack, aquesta rata és teva? Tio, això sembla un manicomi. La veritat és que hi ha bromes que fan força gràcia. Xiclets. Són d'all. Estic fins al capdamunt de brometes. Se m'ha escapat. Doncs busca'l. Potser ja descansa en pau. O se li han acabat les bromes. Jo diria que ja ho ha provat tot. Excepte... Excepte què? La broma de la cabra al despatx del director. Hosti! D'on la treu una cabra, un fantasma? Ai! Va, home, que no t'enganyo. Estem intentant ajudar-te. L'Spencer t'està acabant de gravar el nom a la copa. Ah, sí? Per què? Perquè és el que volies, no? Sí, però... Per què me'l feu, aquest favor? Perquè els amics se'n fan de favors. De debò? Sí. Però... Ara que ja som amics, podries fer desaparèixer la cabra? Zack, però què fas? Qui, jo? M'ha semblat que sorties del meu despatx. D'aquest despatx, vol dir? Ah, és el seu. No em diguis que m'has ficat una cabra al despatx. Una cabra? No, i ara, no. A qui se li acut ficar una cabra al despatx del director? Que ets boig. Ja està. Que bé. De debò que li puc explicar, si s'espera que... Ho veu? Ja li he dit que no hi havia cap cabra. Ni grossa ni petita. Tens raó, no hi ha cap cabra, però encara no m'has dit què hi feies sortint del meu despatx. Què és això? Benvolgut, senyor Monk. Li escric per demanar-li perdó pel meu comportament d'aquests dies. La meva intenció només era fer riure, però ja veig que he fet mal fet. S'han acabat les bromes. Reconeixes que eres l'autor de les bromes, doncs? Qui, jo? S'ha de ser molt valent per reconèixer els propis errors. Accepto les disculpes. Que bé. Gràcies, moltes gràcies. Gilbert, per 500, gràcies. Ara ja deu ser on sigui que van els fantasmes quan aconsegueixen descansar en pau. M'estranya a mi tot, però la veritat és que el trobaré a faltar. Després de tots els problemes que t'ha buscat, se li ha de reconèixer. Tenia alguns cops molt bons. Una cabra al despatx del senyor Monk. Expedient Zack 665, males passades. Aquest cop, finalment, estic en disposició de presentar proves concloents de l'existència d'una altra dimensió. Fa posar la pell de gallina, sí o sí? No m'ho crec ni jo, ja. Sí, una brometa de tant en tant fa gràcia. Trucar al timbre i arrencar a córrer, tossir tota la classe alhora quan faltin 5 minuts per les 10,
Fins i tot jo havia fet la típica brometa de la nevera. Però ficar-me una serp al llit. A mi, el seu pare. No era tan mala persona. En Gilbert, tots en tenim de rareses. De manies que tothom troba estranyes fins que ens coneixen. Sabeu què us dic? Que si hagués estat viu, amb el temps ens hauríem fet amics. No l'hauria perdut mai de vista. Això sí. És veritat, en aquesta foto hi ha un fantasma. Un fantasma! Aquí mateix, al costat d'en Zack. Sí, ja ho sé, que és invisible i que no se sent el que diu, però... Quina altra explicació pot tenir que en Zack estigui parlant sol? Deixem-ho córrer. Què hi fan aquests cagallons al despatx del senyor Monk? Quina cosa més estranya. Ara que en aquest col·legi se'n veuen de tots colors. A mi ja no m'estranya res.